Hola família, què tal? Espero que esteu tots bé. El que volem fer amb aquests 3 vídeos és explicar una miqueta d'on venim, o sigui que el nostre passat, no el nostre de fa temps, sinó el passat d'any passat, o el curs passat, que és a partir del març, el present, el que hem fet i ara el que farem en el futur. El que farem és, us presentarem per 3 vídeos separats i així veieu com és una mica l'anàlisi i què hem estat fent des d'aquell moment que era el 13 de març fins ara que setmana vinent ja comencem el curs. Com podeu veure, aquí en el diapo vam tenir de fer o prendre unes decisions molt ràpides. Les vam prendre amb un concepte en ment, que era el microlearning. Això són estudis que estan fets, que són microaprenentatges, que estan basats en l'aprenentatge a l'internet, online, i també a través d'apps. N'hi ha molts estudis fets i podeu mirar o buscar alguns i el que diuen és que és millor quan estem fent davant de l'ordinador aprenentatge en curts dosis de 30 minuts, de 15 minuts, fins i tot 10 minuts. I precisament això és el que vam intentar fer durant el que és el confinament. Fa anys que ho estem fent això, perquè ho fem amb empreses on fem petits dosis de mitja hora a la setmana amb la plataforma i altres eines. Llavors, nosaltres, com a més, el que vam intentar fer era pensar en tota aquella gent que pot ser que no tenien les eines per connectar a fer una classe d'una hora i mitja. Vam pensar en gent que només tenien un ordinador a casa i el necessitava el pare. Vam pensar en aquelles persones que no tenien una bona connexió d'internet o fins i tot que no es podien connectar a fer la classe Zoom. No? Per què? Degut a aquestes causes tecnològiques. Clar que hi ha gent que ho té bones connexions, però també n'hi ha gent, i crec que ho hem vist això, que hi ha gent que també té males connexions i eines i poques eines per fer que tothom de la casa pogués fer classes en condicions. Igual que també la gent estava esgotada, la gent no trobava temps, estàvem una mica perduts, i el que vam intentar era buscar solucions a que la gent prengués la iniciativa i tinguessin les eines en vídeos, que ara ho explicarem per què, en vídeos el dia a dia que podien agafar 5 minutets per fer una activitat o fer alguna cosa o fins i tot fer només un masterclass de 40 minuts en el cas dels grans, etc. Llavors, el que volíem era arribar a tothom. Volíem arribar a tothom. Volíem intentar, i l'única manera d'arribar a tothom era fer aquestes microdosis perquè la gent fins i tot podia anar a la biblioteca a baixar-se'ls, etc. Amb els petits, el que vam intentar fer era cada setmana, en parelles, xerrades amb el profe i 2 persones o 2 nens de 10 a 15 minuts. També vam fer vídeos diaris d'activitats, de 2-3 minuts el que era el vídeo, més a més l'activitat que es va treure per fer-ho online o fer-ho amb un PDF o fer-ho imprès, i després també amb unes correccions. Això més o menys pujava, fer l'activitat amb el vídeo, tot plegat amb la correcció, sortia més o menys uns 10 minutets, 10-15 minutets, i això era 10-15 minutets al dia. També el que vam fer era fer diferents vídeos de diferents temes, de cuina, de jocs, de música, d'art, i això també era entre 5 i 8 minuts cada dia també. Llavors, si anem sumant el temps, nosaltres estàvem posant les eines perquè es podia fer aquests microaprenentatges. També vam donar una altra eina que era els Kahoots setmanals que es feien amb els mòbils i també, a part d'això, ja es tenia la plataforma. Amb el tema dels grans, el que vam decidir fer era també les xerrades de 10-15 minuts en parelles, però llavors també fer un masterclass de 40 minuts que es podia anar o no. A part, els vídeos diaris de diferents temes i també els Kahoots i la plataforma. O sigui que, si sumem tot una miqueta, si sumem aquests microblocs o microdosis, veureu que arribàvem a l'hora i mitja estipulat, a lo que era a la classe in situ.
però era molt complicat tot plegat, però vam intentar arribar a tothom. Llavors, clar, nosaltres vam pensar, per mi i per molts estudis, diuen que les classes d'una hora i mitja per Zoom són esgotadors, la gent no té tanta concentració. I per això vam intentar fer els blocs aquests de petites dosis. Per nosaltres una hora i mitja en un grup gran no és qualitatiu, i per això vam fer-ho amb petits grups i petits dosis. Ara farem el següent vídeo.